Emotiva i carregada de simbolisme, la música ha estat el fil conductor un any més de l'acte institucional de la Diada. Enguany, per primer cop, la vigília al vespre i en aquest indret, al Fossar de les Moreres, després d'anys de fer-se el mateix 11 de setembre al Parc de la Ciutadella. Les màximes autoritats del país han fet l'ofrena als herois de 1714, que van defensar la ciutat i resistir davant el setge borbònic. Els presents, acompanyats de diversos cantaires, han acabat entonant l'himne nacional als segadors. I la música ha format part justament del programa d'actes de la Diada del Tricentenari, que per primera vegada també en el marc de l'anomenada Nit Blanca ha comptat amb aquesta cercavila musical. És l'orquestrina Trama de les Terres Lleidatanes pels carrers del barri de la Ribera i del Gòtic. Les activitats han estat gratuïtes, populars, com aquest concert. Aquí és el segon lloc on estem. Hem passat per la plaça Jaume Sabartés, que hi havia dansa aèria. I com que hem vist que aquí hi havia jazz, encara que fos al final, ens hem acostat. I fins a la mitjanit, a més, hi ha hagut accions teatrals i de dansa com aquesta. Jo estic molt contenta de trobar-me tot això i que et dona una energia increïble. I bé, fantàstic, tant de bo continuï així. Està bé perquè més al barri de la Ribera, que està fantàstic per passejar, així, bueno, és una manera diferent també de fer diada. El cert és que durant 3 hores els ciutadans han pogut commemorar els 300 anys del setge amb diverses accions creatives des d'un punt de vista històric i estètic.